Bon dia, bona tarda, bona nit i bona gent, la persona que ens ha vingut a veure avui a Foc i Lloc. I és que avui tenim a una persona molt important dins del sindicat de l'habitatge. En aquest episodi especial parlarem d'aquesta gran problemàtica que tenim al país i d'aquesta crisi imminent que estem vivint i que la veritat fa una mica de por. I mireu com està el tema, que fins i tot el cantant Miguel Bosé, artista que vol instal·lar-se al nostre país, l'han adelantat per la dreta i li han tret una casa de lloguer amb una renda de 10.000 euros. Parece que el miedo ha conquistado tus ojos negros, profundos y templados. ¿Qué va a ser de ti? ¿Qué va a ser de ti? Aleshores, avui, a Foc i Lloc, parlarem del sindicat de l'habitatge, d'aquesta crisi que sembla que no té sortida, del projecte de llei que ha presentat el govern per desintervenir el mercat de lloguers, dels plors del senyor Martisella que no podrà pujar els lloguers com ells volen. Ui, com plorem. El Marc Wen ens porta un concurs amb polèmica. I per polèmica, amb majúscules, la que ens porta el Giorgio al Kiss. Vora el foc. Així doncs, escolteu-nos i no feu el badó. No el feu, no el feu. I la pregunta, Mr. Bricolage, és: quina és la vostra utopia preferida? Jordi Ribraigua. La meva utopia preferida la tenia pensada i se m'ha anat al cap, però sí, arribar a no superar l'acord de París, els 2 graus d'escalfament global. Bona sort. Que a la zona mediterrània ja l'hem superat, per cert. Sí? Sí. Marc Iserte. No tinc ni idea, no sabia que comencem la piscina de Pomelos tant d'hora. És la pregunta amb Mr. Bricolage. Sí, ja ho sé. No tinc ni idea, el capitalisme. Bona utopia. Bona utopia. Això ja s'ha fet realitat, fa uns quants anys. Sí, però no com s'havia dissenyat. Ojo, però és el capitalisme. És la meva resposta. Vale. Jarquen. La caiguda del capitalisme. És la que t'he dit que portàvem tots, Sí. És que diuen que és més difícil imaginar-se la caiguda del capitalisme que el fi de la humanitat. I és veritat. Quantes pel·lis s'han fet al respecte? Així. I totes els Estats Units ens salven el cul. Soc llegenda. Rebeca, tu com ho veus? Quina és la meva utopia? La meva utopia seria tindre un món on tothom pugui viure dignament i poguessi treballar dignament i no n'hi haguessi pobresa, ni guerres, ni esclavitud, ni res d'aquestes coses. Primer factor. Sí. Ja està. Llàstima que és una utopia. Sí. La meva seria que Michael Jackson revivís i que revivís per redimir-se i que la gent sapigués que no va ser un violador. Aquesta és la meva utopia. Hi ha una teoria conspiranoica que diuen que Wonderland es deia... Wonderland era un parc per treure els nens de les garres de l'Epstein. És veritat? Però ja en parlarem... me l'has d'explicar tu. Sí. Ja en parlarem un altre dia. Molt bé, doncs benvinguda Rebeca. Gràcies. Merci per estar aquí. Què tal? Com estàs vivint aquesta situació de crisi que hi ha ara? En primera persona? Sí. En primera persona és una crisi que ja porto uns anys visquent-la, perquè a mi ja em volien fer fora del pis fa uns anys, va arribar la congelació i em van tindre que renovar. Ara se m'acaba el contracte, el 2027. El meu contracte queda lliure, no està dins dels paràmetres de la desintervenció. A casa són 5, tinc 3 fills grans que no poden emancipar-se. Hòstia. I llavors no estem amb la incertidumbre de saber si ens renovaran, si ens tindrem que anar fora o Ho has parlat amb l'arrendatari, diguéssim, amb el propietari, això? No, això ho porta una immobiliària i fins que no s'acabi el contracte no se sap. No es sap. Normalment són 90 dies que et donen. La nova llei que volen fer que es fiqui ara
comenta de 180 dies, però sí que la causística és que Sí. ni en 90 ni en 180 dies pots trobar un lloguer assequible Ja. Fe de Déu que no. amb els salaris que tenim. Sí, a tu Ara se't mateix. descongelaria el 2027, Sí, diguéssim. la desintervenció començaria a gener del 2027, però sí que ja n'hi ha casos que ja estan fent fora molta gent. Sí, bueno, ara en parlarem. Sí. Després, què t'anava a dir? És fàcil combinar la lluita sindical, totes les accions que feu amb el sindicat amb la teva vida privada? No, no és gens fàcil. Se't fa difícil? Sí, n'hi ha dies que pots en tot i n'hi ha dies que vols ficar-te al llit, tapar-te i que passi el dia. Tu des de quan estàs al sindicat? Estic al sindicat, ara al febrer va fer 2 anys. Des del principi o...? Quasi. Van començar les manis a través de denunciant Sí. al 2023. La coordinadora es va crear poc després, al 2024. Jo vaig arribar-hi, crec que en una assemblea oberta, al febrer, i vaig començar a integrar-me al col·lectiu com a responsable d'organització a l'abril o així. Després vaig ficar-me, com es diu, la manta al cap i ens vaig ficar de portaveu perquè necessitaven una persona que donguessi la cara i que poguessi parlar en la premsa o amb vosaltres o qualsevol que volguessi tindrà una persona amb qui parlar que no tot fossi via mails i via comunicats i tot això. Algú que donés la cara, sí. I has tingut algun problema alguna vegada per pertànyer al sindicat no sé, de la teva feina o d'algun altre lloc per estar allà donant la cara? Encara no, aunque n'hi ha vegades que et trobes amb algú amb el carrer o algun amic i això que et comenta, ostres, i si es fica amb tu o amb la teva família, què faràs? I si t'amenacen, què faràs? Bueno, pues donar la cara, igual que l'estim donant Donar ara. la cara. Bueno, el pitjor que poden fer és que et facin fora de casa, no? Probablement. Bueno, o fora del país, ara que sóc andorrana. Bueno, ara Ja no et poden fer fora, home. Clar, si ets andorrana... Sí, fa un any que vaig fer la prova, perquè la vaig tindre que fer, que les preguntes van ser molt collonudes, Difícils o fàcils? Bueno, una de les preguntes va ser-hi: de quin color és la grandalla i quants pètals té? Ostres. Pregunta d'examen. Ojo, és que Mira. hi ha més d'un tipus de grandalla, Ah, hi ha sí? la grandalla groga, que és la grandalla francesa. Mira, Això ho desconeixia, no ho sabia. Li jo. dius això i què? S'ha Allà a l'examen. de treure, s'està de treure el N'hi ha passaport. preguntes que et quedes... Un altre sí, no? Hi havia preguntes d'actualitat, hi havia preguntes de l'època quan es va ficar l'era feudal, no? Que van fer els primers... Els pariatges i tot això, però aquesta em va desquadrar moltíssim. La de la Vas grandalla. estudiar? No la vi venir. Jo no l'hagués que encertat, estiguis crec. allà, fem un examen oral amb 3 persones, que una era una batlle, l'altra no sé si era una professora d'història i l'altra no sé qui era, eren 3 dones. I clar, em vaig quedar, ostres, Ja. la grandalla, tu. Vas Però- estudiar? Sí, vaig estudiar amb un dossier que tenen a la biblioteca pública, que el dossier està actualitzat del 1995. Ostres, Vaja. Yeah. O sea, imagina't. ja veus. Clar, Edició nova. Sí, tot el que és la política d'ara, qui és el cap de govern, quins són els ministres, perquè tot això ho vaig tindre que buscar per internet, perquè clar, el dossier Clar, era del Bopa, 95. Que no ho sabem ni nosaltres ni flipant. No. O sigui, Òscar Ribas, tots els no? És el- ministres... Que dic jo que amb tota la digitalització ja podríem penjar-ho en PDF, no? Alguna pàgina... Sí, no, és un dossier que tu vas a Per la biblioteca i ho dificultar-ho. demanes, i és un dossier pues, de fotocòpies, feia més viral, que Sí. estava ja més treballat que el Tato. I si suspens no et donen la nacionalitat? No, Vaja. tens que tornar a presentar-te sí. una altra vegada. I el corregeix el Josep Maria Cabanes. Que això no Jureu. No, clar que no. O tant de bo, no? Quina fixació, El primer, és el primer andorrà. A veure, tio. jo ho vaig fer en 15-20 dies, però sé que n'hi ha una... Allà on està la batlla antiga, n'hi Sí. ha les de les classes aquestes Sí. de tota la vida que es preparen durant un any per fer Sí, sí. l'examen. Home. Jo vaig fer des de casa. Clar, Molt bé. Autodidacta. Andorrana autodidacta. Sí, sí. molt bé. Bueno, nois, vosaltres què tal? Com esteu? Bé, jo sóc andorrà, també. Sí. I català? També. I, Ui. hòstia, li demanem al ChatGPT I que... una mica irlandès, també, m'atreviria a dir. Espanyol, també. No. Espanyol també. Què et ponen tu DNI? Què us anava a dir? Vosaltres com viviu... Com esteu? Com van aquests ànims? No, perdona. Esteu tots de lloguer?
Aquesta era la meva pregunta. Estava. Quan estava a Barna, sí, amb el meu germà, i ara que he pujat, aviam, també s'ha dit que porto 2 mesos i estic a casa dels pares, sí. La idea és esperar a la llaç i anar a veure junts. T'has d'emancipar. A on? Per tercera vegada. Has tornat. Pel que fos estava una mica difícil, no? Anar a... Sí, pel que fos estava un pèl complicat. Sí, amb 90 dies crec que no dona per trobar. I tu, Jordi, no estàs de lloguer? No. I tu, Marc, sí. Sí, compartim pis. Compartim pis. Amb quants? 2 més. Ja ho sé, en veritat. Ja. Però està bé, està bé. No, pel radioients, està Sí, bé, no, està bé. sí. I tu, Jordi, no... No, jo tinc la sort de que és de propietat, la Molt casa. Llavors, bueno, no és meva la propietat, molta. però me la cedeixen. Però ho serà. Molta sort. No ho sé, això Qui depèn sap, de lo bé que em porti. Jo també estic de lloguer compartint. I res, dit això, entrem a la piscina Pomelos. No sé si saps el que és, Rebeca, però ara ho sabràs. I Vinga. ens porta el Gerard, la piscina Pomelos. I benvinguts a la piscina de Pomelos, que tenia ganes de fer una intro d'aquestes com fa el Jordi o el Marc o el Capes. I bé, Rebeca, la veritat, la piscina de Pomelos és com una sèrie de preguntes que fem, que has d'intentar... O sigui, quan les fem entre nosaltres, pues és cachondeo puro. Quan portem un convidat, ara la idea és que intentis contestar o el més ràpid o simple possible sense matitzar les teves respostes. Vinga. És a dir, sintagmes nominals, sí, no, pot ser... Noms, sí. Noms. Sí. I tal. Sense matitzar. Vale. Se suposa que anirà de més fàcil a més difícil. Llavors, a la que matitzis, se suposa que hem de parar i hi ha un comptador dels convidats, els que més aguanten a no matitzar, pues, hi ha aquesta competició. Hi ha una classificació. Sí, Se efectivament. suposa. Ningú la porta, la classificació aquesta, I però... si Ah, el Jordi, vull jo pensava passar que el paraula, Jordi. li dono això, no? Això és pel final... Això està bé, està bé. No està mala, no està mal. Que pugui passar una pregunta o alguna així. Vinga, paraula. va, El fem-ho, comodín. fem-ho. Té Introduïm-ho. el comodín de passar-la, el comodín del público És veritat que avui tenim i públic. poder fer una trucada a algú, a qui sigui. A random. Truquem al Sergi, sisplau. Vale, la primera. Digues. La pitjor parròquia d'Andorra. La pitjor, Andorra la Vella. Mira, Correcte, no sé si ens l'havien dit. coincideixo, Sí, Sí, havia caigut ja, sí. La segona. 0 Milei, Javier Milei, fotut d'ansiolítics amb una motosserra daurada que posi zurdos de mierda i 10, Josip Stalin bevent un vodka amb sang de burgès, on et poses tu mateixa en una escala? El 7. Al 7. Mira, Grande. Molt bé. 3. O tercera. Has treballat mai un 1 de gener? Has treballat mai un 1 de gener? Sí. És una real Desgraciadament, sí. Això és fer carrer i cultura. Igual que el Sí, 14 sí. de març. Ara tenim que treballar també. Hòstia, Mira. aquesta no l'hem fet mai, igual és més adient. I crec que, Realment. crec que no he treballat mai un 14... No, jo crec que Hòstia. tampoc. No us les esteu fent a vosaltres. Ja. Vinga, va. perdó. Quarta, blindar el dret de l'habitatge o blindar la sanitat gratuïta i universal. El dret de l'habitatge. Ok. No ha tremolat, no ha pestanyejat. No, té clares les respostes. La cinquena, fes una porra. Quantes torres noves acabaran plantant a Andorra la Vella? Espera, que les tinc comptades. Andorra la Vella només, sense escaldes. Sí, Sense escaldes. ja. Andorra la Vella. Unes 6. 6, 7. Vale. Mira, 6 i un xalet alt. Yeah. 7 o setena. Ah, no, sisena. Si no estiguessis a la coordinadora i haguessis Al de... sindicat. Ai, sí, certament, que ara s'ha... Ja no és coordinador. Cert. Cuidado, Qui ha Estàs redactat? comprant el marc de l'espot, Certament. Si ja no estiguessis al sindicat de l'habitatge i t'haguessis dedicat a una d'aquestes 3 coses, què preferiries? Directora d'un fons voltor, antidisturbis o periodista sou de l'ultradreta? Uf, és complicada, Que estàs dura. És punyetera. Aquesta és dura, Jo suposo que periodista, perquè no em veig com a policia. I de l'altra manera, en un fons voltor tampoc m'agradaria, perquè tinc molta empatia amb això de l'habitatge. Jo tampoc et veig com antidisturbis, la veritat. No. Pel que sigui. 7. Un polític amb qui has tingut contacte i amb qui compartiries un cotxet al tebotronc. Dels que n'hi ha ara? O no, o que hi hagi hagut, no? És a dir, no ho diu, pot ser algú que ja no estigui amb la política. Amb qui has tingut contacte. Aquí he tingut Ha de ser. contacte. Bueno, o que transmeti confiança d'alguna manera. Ja. Personalment, el Pere.
El Pere Baró. Sí. Mira, Ojo, Li demanem a la li IA donaries que ens els faci... frenos de la teva vida al Pere. Bueno, no als frenos, però sí que n'hi ha ideologies que... Estàs més Està bé. acorde. Que els porti ell als frenos, sisplau. Sí, que treballi. La següent. Un polític amb qui no aniries i no compartiries ni la parada d'autobús. Amb el Javito. El Javito, Qui és el Qui és el Javito? Javito? Oye, el Xavier, senyor. Hòstia. És que jo t'he vist a tu que ho tenies claríssim qui era des del primer Home, moment. a veure, Jo no a Javito no l'havia tampoc. relacionat claríssim amb no, el però he Xavi. pensat, qui es diu Javi, Xavi... I diminutiu, Javito. Javito, Sí, sí. m'ha Javito. molat, Molt bé. Novena. Què prefereixes? La 80a majoria absoluta de DA o una coalició de tota l'oposició coneguda, inclosa Andorra Endavant? Una coalició. Inclosa Andorra Hòstia. Endavant. Jo crec que també. Déu-n'hi-do, T'he de dir. Aunque amb això tinc una cosa molt clara. A mi les casetes aquestes, no. Pot matitzar, No ha matitzat. No passa res. No ha matitzat, no ha passa- matisat. Sí que ha matitzat. Ah, Sí? Però molt suau, Si no, no molt s'acaba suau, la- molt suau. Com es diuen? És que no me'n recordo del nom. Sí, les casetes modulars aquestes, Sí, no vols li dir? van ficar un nom. No sé Els què. barracons, ja. Què o no? són? Sí, els barracons. Les casetes Voltaiques. aquestes prefabricades. La Karen, que està obsessionada amb que anem a viure amb cabanyes de fusta a Canillo. Sí. Com de fusta? Al pessebre. els Jo barracons, vull anar a sí, viure són en com- una cabana de fusta. Els que no- contenidors. No, però són casetes, o sigui, són com casetes prefabricades, aquestes que carden allà, que no sé quants metres Com els quadrats. bungalows dels càmpings. Sí, Ah, exacte. vale, Sí, vol potser com una això eixamda és molt, d'elles, és molt a precari. Són les casetes que hi havia abans al Parc Central, no? Sí, Els sí, tobogans. això es farà de debò per als temporers. Que bé. O sigui, Hòstia, això, tio. sí, a tu et sona, no? Això Sí, se ve, t'imagines no? una caseta com les del poblet de Nadal per viure? Clar, increïble. Mare O sigui, meva. justeta, eh? Bé, següent. Quina és la manifestació que més has gaudit? La del 5 d'abril. Que vas votar a les darreres eleccions generals on sigui que votessis. No em deixen votar perquè sóc immigrant i ara que sóc andorrana no sé quan podré votar, llavors no vaig poder fer-ho. Què prefereixes, que els teus fills tinguin la possibilitat d'emancipar-se o que s'acabi la fam al món? Home, prefereixo que s'acabi la fam, si no morirà molta gent. Als meus fills encara els puc fer jo els macarrons. Menjar fora del metge. eh? Bueno, arribat fins al final, matitzant una miqueta, aquí els jutges decidiran... Però ha anat bé. Jo crec que sí, Ah, jo, és la que més en sèrio s'ho ha pres, crec. De des fet, que els matisos han estat... Més que nosaltres. Hauríem de veure la Laura Cugat Sí. com ho va fer, Exacte. però ho has fet molt bé, Rebeca. Per homogenitzar... Criteris. Has petat criteris, la sí. piscina de Pomeles. Molt bé, i ara anem a la tertúlia. Molt bé, doncs ara toca parlar de l'habitatge, d'aquesta crisi que estem ficats i que ja portem uns quants anys. I la primera pregunta, quins creus que han sigut els motius d'aquesta creixent pujada? O sigui, per contextualitzar una mica, potser, no? Tot i que crec que tampoc fa falta parlar-ne molt perquè crec que la gent està bastant ficada, però bueno, això. Quins creus que han sigut els motius d'aquesta pujada terrible que hem tingut aquests 5 anys? Els motius que crec que han sigut més... Els més clars, no? Els més clars ha sigut l'especulació que n'hi ha amb el preu del sol i la forma que ha tingut el govern actual de fer les coses. Són les dues més importants, no? Si no aconseguim regular un mercat sencer de lloguer, no fer un mercat dual com el que tenim ara mateix, tant sigui de compra com de lloguer, i aconseguim unes lleis que siguin sostenibles de veritat, que puguem tindre un habitatge digne i assequible amb els salaris que tenim ara, això no acabarà mai. A tu t'han pujat l'IPC? Sí, a mi m'han pujat a l'IPC. Vale. Sí. Bueno, És lo mínim, no? Vull dir, Aquí o no. sigui- a mi no. No? No? No li recordis a ningú, ja ho has dit ara, si es mira el podcast el teu... Bueno, és la veritat, o sigui... Què t'anava a dir? Quins creus que són els problemes més greus? Perquè ara hi ha la desintervenció aquesta, que no sé si la gent estarà posada... Bueno, no sé si vols explicar una mica de què tracta aquesta desintervenció que hi ha com a projecte de llei. Bueno, la desintervenció que vol transmetre al govern, segons ells, és una desintervenció quirúrgica ben treballada i ben equilibrada. No és així, perquè, com sempre,
la persona vulnerable acaba sent el llogater. La seva llei el que vol fer és pujar un 6% per any més l'IPC. Això el mínim, no? Això seria el mínim. Clar, estem parlant d'un 6% i si l'IPC puja un 5, pues ja pagaries un 11, però avui he vist a les notícies que la senyora Marsol s'ha baixat una miqueta i ha dit que l'IPC el pujarien com molt, molt un 2,5. O sigui, màxim un 2,5. Si fos més l'IPC, es quedaríem un 2,5. Es quedaria, no sé, és que com cada dia canvien l'article de la premsa i la llei encara no s'ha votat, no sabem... Clar, jo avui he llegit al diari la notícia que deien que la Marsol havia tingut fins i tot en compte per l'augment de l'IPC la guerra a l'Orient Mitjà i tot això que dius fa 2 dies d'això realment, saps? I la projecte de llei quan fa que n'estan parlant realment. Del projecte de llei estan parlant mesos. Nosaltres, el sindicat ens van anar a veure'ns amb la Conxita i amb el cap de govern, crec que el dia 18, per fer-nos la presentació d'aquest projecte. Us van fer un PowerPoint. Sí, un PowerPoint, sí. Nosaltres pensàvem que anàvem a... Intenta parlar al micro, perdona que et talli. Sí, perdona. No, és que gires una mica el cap, ho dic perquè se l'escolti. Nosaltres pensàvem que anàvem a parlar de negociar una desintervenció i ens vam ficar ja amb 3 cadires davant d'una pantalla i ens van fer un PowerPoint. Ah, sí, eh? O sigui, vosaltres pensàveu que anàveu a negociar. A negociar. Sí, No? nosaltres pensàvem que sí que anaven a fer una reunió amb el cap de govern i a la senyora ministra i ens van trobar que era una presentació. Quasi un vídeo d'aquests que et posen com de redúcate. Sí, com si volguessin fer una miqueta de pedagogia. Ah, sí, eh? Para que lo entiendan, no? Sí. Clar. Tinc una pregunta. En aquest projecte de llei no hi ha hagut cap contacte, no dic de la senyora Marsol o del cap de govern, però de cap mena de polític? No hi ha hagut cap contacte amb la perdó, diré coordinadora, sé que no és coordinadora, amb el sindicat? Sí, tenim pendents fer una reunió amb el PS, vam fer una informal als meus companys amb la Eva Calero molt abans, farà ja més d'un mes, i van quedar que faríem una més formal. Però amb govern, és a dir, amb DA o algun estament polític que estigui governant, no han trucat, no han fet cap accés cap al sindicat de l'habitatge. Quan van fer aquesta, no?, que us van fer l'explicació del PowerPoint. No, però dic reunió, o sigui, hem pregunta... mantingut reunions amb la ministra. La Conxita. Amb la Conxita, sí que hem tingut I amb aquestes algunes reunions, com s'han desenvolupat aquestes reunions? Pues aquestes reunions es desenvolupen de manera que tu arribes allà al seu despatx, hola, bona tarda, i comença a dir perquè nosaltres hem fet això, perquè nosaltres hem invertit tants milions en fer el parc públic, perquè nosaltres estem sancionant als propietaris en la trampa del fil. O sigui, treure pit del que havien fet, no? És com un resum de la tasca que estan fent. Vale. Hi ha bon rotllo amb la Conxita? No, bon rotllo no. Suposo que és més burocràtic. Cordialitat. Sí, cordialitat. Us rep amb els peus sobre la taula i fumant-se un piti? No. Un puro. No, és el seu estil. A mi no em sorprendria molt. No, la veritat que a l'hora de parlar ella és molt amable. Sí que és veritat que n'hi ha vegades que quan tu fiques a la taula i dius és que farem una mani o la gent està molt escalfada i vol fer una vaga de lloguers o alguna cosa d'aquestes et treu pit i et diu, bueno, recordeu que aquí a Andorra n'hi ha policia. Es fica nerviosa. Sí, eh? O sigui, es posa a la defensiva. Sí. Ah, sí, eh? La carta de la poli, eh? Vaga està reconegut el dret de vaga i el dret de manifestació, és a dir, que mentre ho feu de manera... Sí, però vaga de llogaters ja no ho sé, eh? Sí, però quan comences, vaga de lloguers. Quan comences a dir una vaga no sé. de lloguers, que no la podem fer nosaltres, això ho tindria que fer com a sindicat la USDA. Ara nosaltres quan estiguem legitimats suposo que... Però això encara aquí no s'està fent. A Espanya, Catalunya, Madrid i València estan tenint molta força les vagues de llogateres. Llavors, però clar, una vaga de llogateres o una vaga general o tancar com tothom vol diu anem a atacar la frontera, anem a prendre foc allà. No? Tot això no es pot fer d'avui per demà. Creus que hi ha suficient descontent general com per dur accions d'aquest calat? Descontent general sí, però el que també n'hi ha és molta por. Vale. Sí.
estàs molt poc emparat a nivell legal. Sí, estàs molt poc emparat, la gent te pot sortir encara al carrer, n'hi ha gent pues, que treballa amb persones que són del govern o grans famílies benestants d'aquí, i llavors això treu... Clar, si em quedo sense feina... Sí, encara menys jo que podré pagar. Un exemple... avui... Perdona. No, és una petita anècdota. Avui em parlava amb un amic. Sabeu quin és el percentatge de població que es necessita per sembrar el caos? Quin? En una ciutat? Uau, Poc. Què diríeu? Clar, en una ciutat de Per sembrar el 4 caos. Qualsevol ciutat. 10%, va. 1%? 15. Un 7. I tu què diries, Rebeca? Un 5. Un 3%. Un 3, Un 3. Home, a veure, si un 3% de qualsevol número comença a cremar coses i a liar Clar, la és que és el petarda, caos, o sigui, al òbviament. Però... Posar-se d'acord per... Bueno, però Clar, depèn. tampoc és legítim que un 3% vagi en contra del 97, no? És a dir, Saps què passa? No, però saps com s'explica? Perquè aquest 3% comença i arrossega els que estan a un límit més alts que... O sigui, els del 3 cremarien contenidors. Els que estan a un 4% farien coses cada cop més light. El que passa és que els llavors ja arrosseguen, no hi ha un és un efecte 3%. cadena. Clar, Llavors però jo crec ja que no el és un 3% és el que actua realment, Sí. no? Després a darrere té molta més gent. Sí, després hi ha la gent que potser no cremaria coses, però que quan veu que estan molts més al barco, doncs van sumant i sumant, i sumant, i sumant. Bueno, tornem. tornem-hi, Perdoneu. sí. Què volies dir? Res, jo volia dir que un d'aquests exemples de la por que té la gent, que jo crec que és una cosa que es comenta molt en aquest país també del gent, de que sé, pues, lo de la por a anar a les manifestacions mateix o el que sigui, és que vosaltres mateixos de tindre un portaveu, heu estat molt temps fins que heu tingut una figura pública d'anar als mitjans, diguem-ne, i de donar la cara per la coordinadora, i que fins i tot hi havia... Ha costat de trobar aquesta Que figura ha costat moltíssim i Perquè que, ningú i, es que ho volia entenc, mullar. i que ho entenc perfectament, realment, perquè ja estàs fent prou esforç tu, dedicant el teu temps i suposo que en part, doncs, una part dels teus diners i la teva salut i tal, aquesta lluita, com perquè a més et costi doncs, Exposar-te. la casa o la feina Sí, o sí, coses d'aquestes. Sobretot la feina, perquè tant a nivell públic com privat, al final Andorra és molt petit i és molt fàcil enfadar algú, Però jo crec que és infundat, O sigui, crec que el ser un ecosistema tan petit crec que és més fàcil com tindre por, diguem-ne, de que... Però és que és un reflex només, que potser... Sí, crec que sí, perquè nosaltres també som un exemple d'això, perquè portem fent el capullo aquí 5 Clar, anys però no fem manis, insultant a tot ja, Cristo ja. i Sí, tal. Però també el Ningú- públic que tenim no és extens. No, però que si ens haguéssim volgut tocar una mica Us els estimem, ous, públic. ens els Bueno, haguéssim tocat. jo crec que si saps? s'haguéssim mirat molt bé els episodis, algun purito ens podrien haver fotut. Sí, bueno, També Sí, t'ho diré. sí, sí, No, sí. no cal que us mireu tots els episodis. Mireu-vos-els tots i de pe a pa, sisplau. Rebeca, què t'anava a dir? Vosaltres des del sindicat esteu contents? Com ha sentat aquest projecte de llei que ha entrat? Quina és la postura que en teniu? La postura que tenim és que és una llei molt descafeinada, és una llei que li dona més suport a la contrapart que a la part llogatera. Clar, perquè ells defensen això, no? Que és mesurada aquesta llei, Sí. diguem-ne, no? Que intenta com Equilibri. repartir una mica, sí, equilibrada. No té res a veure amb les demandes que va fer nosaltres al 5 d'abril. Què demanàveu allà, per recordar una mica? Mira, les demandes del 5 d'abril són les que sempre hem portat des dels inicis de la coordinadora. La primera era, i és encara, i és per la que estem lluitant sempre, és per regular un mercat, tant de lloguer com de compra, però un sol mercat, o sigui, tot al mateix nivell. No com tenim ara, els pisos assequibles estan per sota del 25% i els altres tenen lliure mercat per fer el que vulguin. No, un mercat totalment equilibrat. Un mercat Emparat. que tothom pugui accedir, un topall. Però al final aquí, pel que estàs dient, més que és a dir, més que limitar els preus, que també, és la falta d'un cert tipus de pis, no? Perquè ara mateix s'està invertint tot en lloguer de luxe o lloguer... Obra nova, luxosa... Bueno, obra nova, luxosa, i no s'estan promocionant vivendes, no?, per la gent normal de carrer que treballa, no? És la falta d'un índex de preus de referència. No hi ha un índex de preus de referència a Andorra. No, Vale. no n'hi ha. Llavors, clar,
L'índice de preus de referència que han ficat ha sigut els metres quadrats dels pisos Clar, assequibles. que és una cosa que Que no és el critiqueu valor vosaltres, real del És mercat. molt ampli No, és la molt manera de acotat i veure-ho. no té res a veure amb la situació real que hi ha al mercat. Claro. L'habitatge en si tindria que estar regulat a part de la zona, els metres quadrats, l'antiguitat del pis, si està reformat, si no està reformat, els accessos. N'hi ha un munt de coses, no? I una altra de les demandes que van fer, que ja s'està fent des del 2023 però encara no arriba, no sabem per què, suposo que s'ha perdut pel camí, és el registre de la propietat. Ah, és veritat. Parlem-ne del tema. Perdó, Rebeca, parla cap al micro perquè si no Sí, se't sent perdona. molt lluny. Sí, perquè Vale. no som una ràdio i llavors Sí. pues, Bueno, llavors són és els això, micros. el registre de la propietat, l'any passat, el 2025, ja un grup parlamentari va comentar que feia 18 mesos que s'estava treballant i encara no ha sortit. Quin creus que és el motiu pel qual està tardant tant? Ja ho vas dir una vegada i I et va caure aquí... Sí, però em dona igual. Perquè surten jo crec, escablats. jo crec, ho dic perquè si té que salpicar, que salpiqui a mi, Presumptament. Sí. Jo crec que el registre de la propietat no convé que surti per les famílies que n'hi ha darrere. Clar. I la gent que n'hi ha darrere de govern i que Ja. tenen calés i famílies d'aquí que són famílies grans Per i un poderoses. tema de pudor, al final, no? Que és una cosa... O no, jo tinc 20 cases però jo no Interessos. vull que ho sàpigues. Clar. Perquè no vull. Clar. Ja està. Però ho sap tot Cristo. O sigui, Sí. o sigui, és que ho sap Bueno, però tothom. que es faci ja públic i ja Per està. què creus que és... O sigui, per què seria beneficiós tenir aquest registre de la propietat o amb quin ús se'n fa normalment? Entenc que a Catalunya hi és, entenc que a Espanya Un hi és, registre no? de la propietat permet la transparència que té la propietat, no? Et permet saber qui és el veritable propietari del teu pis, perquè aquí quasi totes les vivendes que n'hi ha estan sempre amb immobiliàries, amb un gestor, amb un notari, amb una empresa pantalla, Amb amb un intermediaris. holding... Una SL allà. Fica una pressió, no?, sobre Clar. la persona que ja pues, és com senyalada, potser, no? Si es Permet veu traçar, clar, permet traçar un rumb, no? Diguem-ne, perquè suposo que molts cops és això, et trobes com amb la immobiliària de turno o l'empresa de patrimoni de turno, diguem-ne, i no passes d'aquí, i suposo que és una eina doncs, per també saber doncs, els pisos buits que hi ha, a qui pertanyen a aquests... Una mica per trobar l'origen del problema, no? Realment, que és Clar, un problema clar. d'aquest país que no tenim dades d'absolutament res. i això li ficaria pressió, no?, a la persona a l'hora de pujar potser pues, un lloguer a una bajanada, pues, si ja se sap que aquella persona... Però creieu que no se saben? És a dir, O quan sigui- va sortir el cas de... Jo sí que sé qui és el propietari del meu pis. Clar, però em referia Però no tothom. al cas aquest del desauci Sí, que hi va haver amb de una l'àvia, senyora no? de l'àvia, es va saber molt ràpid que, Però també era un si youtuber, no m'equivoco, era molt de Gref, vist. no? I l'empresa que tenia la propietat es deia Grefito SL o algo Vale, així, que tampoc era fàcil. no donava com molt marge a dubte. Vale, realment. ok. Però sí, jo suposo més que fàcil sí, que tens destapar-ho. raó, Sí. que al final No sé, es pot acabar sabent, però a nivell macro, a nivell de país, no es tenen les jurídic. suficientment dades, no? I jurídic, Vale. no es tenen les suficientment dades com per saber, sobretot, un dubte que jo tinc és quants d'aquests pisos que se suposa que tenen un propietari són realment de propietaris d'aquí, de petits tenidors, que és una cosa que sempre s'ha dit de l'associació de propietaris i tal, o són realment de grans tenidors i de fons voltors i tota aquesta merda que hi ha al darrere molt sovint, també, no? Això és el que Els bancs. permetria saber si hi hagués un registre Claro. de la propietat, que va ser una de les demandes que van fer també el 5 d'abril. L'altra demanda que van fer és un parc públic assequible per tothom i acabar amb els desnonaments. N'hi ha desnonaments que són silenciosos, que no els veiem, que aquests desnonaments és la gent que marxa. Clar, Que perquè no marxen Marxa perquè és que- forçosament. Indirectament, no? Potser, indirectament. sí. Ja. I Són que no fan desnonaments silenciosos. i que no posen el crit al cel ni res. No, agafen Clar, la perquè- maleta i se'n van. Clar. Perdó, igual et xafo una pregunta. Digues. em sembla Segur. que teníem. Segur. Clar, una de les coses que nosaltres volíem preguntar també és referent al tema dels desnonaments, que el govern sempre treu pit i sempre diu que quan hi ha un desnonament mai es fa sense una alternativa habitacional o no hi ha... que no és una crisi social realment els desnonaments, no? Que la gent es quedi sense fora de casa. I el que tu comentaves
és una mica això, que realment la gent aquí no tenim com la necessitat de fotre el crit al cel i dir tu m'estan desnonant, simplement la gent se'n va i ja està, no? I queda com si no hagués passat absolutament res i ja. Sí, la gent se'n va, o si no, n'hi ha persones que acaben pues això, en una pensió. O sigui, govern, jo ho sé per l'últim cas, o dels últims que va sortir, que per el que deia aquell noi, com que govern necessita que estigui ja fora com per emprendre accions, o sigui, necessita que estigui en la merda, diguéssim, com per poder ajudar, no? O sigui, govern ajuda quan està fatal, no ajuda preventivament, no ajuda abans. No ajuda quan abans. desnonen, dic. Ja ho tenim vist amb la trampa del fill. Ja. I hi ha una nova trampa, no, també? Potser, amb aquest nou projecte de llei, pot ser? És la mateixa. Vale. És la trampa del fill. El que nosaltres sempre hem reclamat ha sigut una intervenció més eficaç per part del govern, és a dir, quan una persona fa la denúncia de que li estan fent una trampa, parar el desnonament i que aquesta persona es pugui quedar a casa seva mentre fan la investigació que tinguin que fer, si no és una trampa i té la raó al propietari que li donin a aquesta persona els dies que li tinguin que donar per deixar l'habitatge, i si és una trampa del fill, pues, sanciona al propietari i a aquesta persona que es quedi a casa fins a acabar el contracte. Això no passa. La trampa del fill bàsicament és per acabar el contracte abans de que s'acabi o...? La trampa del fill és quan un propietari diu que vol el seu pis per un familiar. Clar, però tu tens contracte del teu pis. Igual, però si la llei diu que si és per un familiar pot fer fora quan vulgui. Encara que tinguis 30 pisos. Sí, encara que tinguis 30 pisos. Jo tinc 30 pisos i a mi jo vull aquest i foto fora el que està en aquest pis. Això veus és curiós, Sí, digues. perquè un estat com Andorra que defensa tant la legalitat, em sembla curiós que no es faci honor al contracte, no? En veritat? És a dir, està molt bé i crec que sí, si tens un habitatge s'ha de poder donar al fill, però s'ha de complir el contracte, no? També, possiblement hi ha una lletra petita, una clàusula, una cosa que... Segur. Si no, no ho farien. I saps què passa? Que amb la llei de transparència aquesta, amb la llei de propietat, si tens 30 pisos, ho sabrem. I si ho sabem que tens 30 pisos, per què necessites aquell pis? O sigui, si tens 3 buits, per què vols fotre fora? No, lo dels pisos buits jo crec que és algo que estaria molt bé el registre de la propietat per veure quants pisos buits actualment i per què estan buits. Ojo, o sigui, si estan buits... Estan buits bueno, si hi ha el registre de la propietat s'hauria de saber, no? Sí, segons la ministra ens va comentar que n'hi havia 800 pisos buits, dels quals s'havien enviat 200 cartes esperant contestació de per què estaven buits, però la cosa va quedar allà. Igual que quan hem parlat ja fa mesos, estic parlant de l'any passat, no sé si una de les reunions que van tindre amb ella va ser al setembre, em sembla. Ella ens va prometre que ens donaria dades com es diu? És que no en surt. Anònimes de les sancions que havien fet de la trampa del fill, quantes trampes havien fet i les sancions de quina quantitat eren, i encara estem esperant. Ah, sí? Encara, sí, encara. Bueno, l'eficiència. Després de les eleccions potser les donen. Clar, aquestes sancions se les queda govern, per les arques de govern. No hi ha transparència en aquest sentit. No, d'aquestes sancions el llogater o l'inquilí, com vulgui dir, que es queda fora, no rep res. Ja, tens tota la raó, que no hi ha una indemnització prevista realment per això, no? Simplement és enhorabona, t'han fet la trampa del fill, ja penalitzarem a qui te l'ha fet amb una exacte. sanció que possiblement se la pot permetre rascant-se la butxaca. I tu ja t'espavilaràs. I tu t'espaviles i aquests diners van a les arques públiques que diuen que ho inverteixen en habitatge, salut i educació. Jo tinc una pregunta sobre això de l'habitatge que està impulsat per govern. Jo crec que estarem d'acord tots amb que es va molt tard. En qualsevol cosa que s'hagi fet es va tard, que benvinguda sigui. Però des del sindicat de l'habitatge, com veieu aquesta proposta de govern d'habitatge públic? És un habitatge públic que ara mateix és molt, molt poc per la gent que té la demanda.
També... Accessible? Accessible no a tothom, perquè n'hi ha molta gent que amb els requisits no arriben. Però per tu és difícil com de... Per els mi seria requisits que difícil. fiquen? Per mi sí seria difícil. Sabem de quan és el parc públic, ara, d'habitatge? Els requisits, dius? No, quants n'hi ha? El número. El número, No tinc ni la idea. xifra, el nombre. mateix. Ara us ho trec. Per què dius que és difícil per tu? Per mi, perquè jo tinc una miqueta més del salari base, llavors ja no entro en els requisits. Ja, que una... És O sigui, salari jo base? podria, segons ells, jo em podria permetre un pis xalet. de 1.800 euros. Ho veurem més endavant. Sí. Perdó, Clar. diuen que quan s'acabi la legislatura volen tenir 500 habitatges. 500. Quan s'acabi la... O sigui, estan prometent-los. Sí, no, no existeixen. Exacte. Els estan 500 prometent o és el que habitatges? volen? Vale. 500. I abans hem dit que hi havia 800 pisos buits. O sigui, hi ha més pisos buits que pisos de protecció oficial. I els pisos aquests igual són en Salonga. Bueno, hi ha la promoció Xitxerella. de Canillo, Xitxerella. no? Són les cabanes que estan fent Sí, feines. exacte. Canillo, hi La- ha el Jovial, es diu, no? Aquí El Jovial és- Torrevella. sí. Terravella, no? Sí, O sigui, hi ha- Terravella. Vale. Ara a Sí. Santa Coloma estan fent a la Margineda o... Estan fent alguna cosa. Els que han acabat ara, que han entrat ara, són els d'Arinsal, crec, Vale. que n'hi havia a Arinsal. Estaven fent en Rourera de Sansa, també estaven fent, rehabilitant, crec que estaven rehabilitant alguna coseta cap allà. A Quatre Camins hi havia alguna cosa també. Els que es van quedar fora de... Els del Tarter? Els del Tarter, que és els de la Solana, no? El Pas, no? També. Sí, per allà que s'ho va quedar una de les empreses, crec, de pistes per als temporers. Ah, sí, Vale. Saetge, deu ser, sí. Perquè va tindre poca demanda, no? Sí, perquè la perquè va gent, per tindre- lo que sigui, no vol anar a viure al Tarter. Bueno, Al Pas. segons, Pas, eren. segons el govern, el transport públic funciona de meravella. La Ah, gent que no vol no. anar a viure a dalt perquè no vol que... Que és una cosa que us han dit directament a vosaltres, no? Sí, O sigui, és una cosa que ens han dit a nosaltres, que el transport públic funciona molt bé i que no entenen per què la gent no es vol anar a que viure i que allà som dalt. uns pijos i que, Sí. que ens espavilem. Una pregunta que tinc jo. Institut de l'Habitatge. O sigui, aquesta figura no sé si des del sindicat, com la veieu? O sigui, és d'ajuda pel que està passant? Perquè ells el que donen és informació i proposen coses, però se'ls hi fa cas, tu creus? O... Creiem que tindrien que tindre una miqueta més de Autonomia, no? Que no depengués tant de Sí, que no govern. tingués que I de dependre... força, o sigui, I de no? força, perquè ells fan la feina que els li manen des de govern i clar, tu vas amb un problema i el primer que et diuen és que tens que anar a buscar un advocat o tens l'escola aquesta que tens la visita gratuïta Sí. i fan més de mediadors i per agafar les sol·licituds per al lloguer assequible i valorar qui entra i qui no entra i tot això i fer els contractes d'aquests pisos, però jo crec que seria una eina molt potenta si el govern Li dones més força. li donés més força a l'hora de poder implicar-se més quan hi ha un desnonament o quan una persona ven m'estan fent la trampa o activem el protocol des d'aquí, no tens que anar a tràmits o tens que anar a la batgia o tens... que tinguessi més mà ferma, no? Sí, recursos i Recursos independència, no? No que sigui una part de la majoria de govern, no? Ja. Que siguessi imparcial. Ja. Independent. Això Independent, mateix. no? Perquè és com que passa de ser un recurs a ser una eina, al final, no? De Clar. govern, suposo. És l'antítesis del sindicat de l'habitatge. Sí, sí. És la nèmesis. Sí, Però... sí, sí. Estan treballant tot l'estiu a la taula d'habitatge amb l'institut i amb els implicats, no? Amb l'API, amb l'AIA, amb afers socials i tot. Estan fent grups de treball, que això s'ha fet un acte, s'ha passat a govern, però ja veiem com està fent govern les coses, no? Nosaltres vam proposar algunes idees, les idees s'han quedat al calaix. Allà estan. Allà estan, però sí que considerem que un Institut Nacional d'Habitatge té que ser un Institut Nacional d'Habitatge. Clar. Que la gent pugui anar allà amb un problema
no que li donin una casa així perquè sí, no, però que li solucionin el problema. Que aquesta persona no tingui que acabar fer les maletes perquè ha ultimat tots els recursos que li han dit que tenia que ultimar o acabant amb una pensió o en l'arca. Amb un tríptic. Què és l'arca? Perdó. L'arca és l'hotel aquest que han fet a Sant Julià a la Creu Roja. Vale. Sí, Hòstia, no ho sabia. sí, sí. O I cap- hotel o pensió, com vulgueu dir. Ah, No, l'Hotel com Pol o un- algo no. No, l'hotel Pol no. És com a Xovall, no? El O Consell. sí, Ah, el de Xovall. Barcelona, Però el que passa és que amb aquests edificis que al final rehabiliten i tal, que molts cops... O sigui, el que passa és que el parc públic és tan petit que al final no es destina a gent que té problemes habitacionals o problemes d'habitatge, sinó a gent que té altres problemes econòmics, de situació, jo què sé, precària, coses així, al final, que s'acaben copant per aquesta gent. Que ve amb una motxilla al darrere, no? Sí, exacte. És com que la càrrega que portem a nivell social en aquest país és molt més gran que els pisos socials que pot oferir govern. Hi ha 10 persones que necessiten aquell pis Claro. per un pis. Sí, En aquest país i a tot I arreu, aquesta gent tenen molts més problemes a part de l'habitatge, realment, saps? Aquí tenim una altra problemàtica. Una cosa és un habitatge social, que és un habitatge per a una persona que està en un cas molt vulnerable, i una altra cosa és un habitatge a preu assequible per a una persona que té un salari que no arriba a fi de mes o que és una persona separada amb un Sí, fill. és igual, és a dir, Alguna si tu cosa. estàs treballant, t'has de poder permetre un La problemàtica pis. és aquesta, no estem separant les coses bé. Clar, tens La raó. vulnerabilitat i... La vulnerabilitat és una cosa i no arribar a fi de mes amb el teu salari és una altra. Clar. És que el problema Són és que necessitats gent- diferents. Són Són necessitats variables. diferents. Gent normal, tothom és normal, no? No, No. però em refereixo que gent sense, a priori sense vulnerabilitat, algú Sí. que té una feina que va cada dia a treballar, no es pugui permetre pagar un lloguer. Per mi això és aquí resideix el problema, que després és el que dius, no? Hi ha d'haver un parc social per gent amb vulnerabilitat que potser pues, no té feina o té algun problema a part d'això, però el teu cas mateix, no? Que l'has posat sobre la taula, és a dir, sou una unitat familiar, no estem parlant d'una persona sola, una unitat familiar que, bueno, no sé si treballeu més d'una persona a la casa, però bueno, no esteu podent anar, o sigui, us costa assolir aquest llindar del lloguer, no? És això, no? Una mica, i jo crec que és una problemàtica Bueno, i cada també- cop més estesa. És la vulnerabilitat, no ja personal, sinó lo exposat que estàs a que quan arribi el 2027 puguis arribar. La por aquesta, la incertidumbre. Clar, si ni és una incertesa. família que tots són adults i treballen, tu pots arribar a final de mes. Sí, però com arribes? No acaben de marxar de casa, llavors... És que... Ja, total, el tema és Quin que... percentatge del teu salari, no et dic a tu, però quin percentatge del salari s'està destinant al lloguer? Per mi això és el problema, no? Perquè si es destina tot també al lloguer, o tot o una gran part, després tampoc econòmicament el país tampoc tira, perquè no té més. És a dir, tu si cobres un lloguer, Salari. un salari, és igual, encara que sigui el salari mínim, tu has de poder viure normalment, pagar el teu lloguer, i si te'n vols anar a fer un menú, te n'has d'anar a poder fer un menú i te n'has de poder anar de cap de setmana. O anar al serveis cinema... fonamentals. 100%, és a dir, viure com una persona normal. Economia circular. Això 100%. mateix. Però Sí, ja sí. estem veient, com fa uns dies també, que ho vam fer públic nosaltres, un article que n'hi ha metges i professors que s'estan marxant del país perquè no poden pagar el lloguer. Ah, sí. Sí, és veritat, per Ja a no treure... estem parlant de... Ja no estem parlant de la gent treballadora classe mitja, estem parlant de gent que té un nivell una mica més alt. Clar, clar. I, Sí, és i veritat. estan marxant del país, ja ens quedarem sense metge, ens quedarem sense professors, en quedarem... O sigui, ja no afecta a... Es quedaran els propietaris Sí, Clar. sí. Sí, i ningú sabrà fer res. Perquè tots han viscut de rentistes. Ja. Que és la de trabajar, no me la sé. Una cosa, parlem una mica del sindicat. Digues. Com esteu treballant? O sigui, heu fet el canvi aquest de sindicat a coordinadora? Entenc que això us dona més força. A dia d'avui teniu tota la força que voleu? Bueno, no. no. Ja. Ja ens agradaria tindre més força. Estem acabant de legalitzar el sindicat. I com esteu treballant?
al sindicat? Al sindicat estem treballant per grups, tenim grups de treball, tenim un grup de comunicació que s'encarrega del que és xarxes, premsa i tot això. Tenim un grup d'anàlisis d'acció sindical que s'encarrega dels casos que ens arriben d'abusos i de trampes. Tenim un altre grup que és el d'organització, que s'encarrega d'organitzar tots les assemblees, esdeveniments i tal. Tenim la part jove, no, també? Sí, tenim un grup del jovent que també estan començant ara a veure què fan, i el que volem fer ara és fer sectorials per parròquies o per poble o per barris, que la gent es vagi sumant i vagin fer grups. Per començar a treballar com a nivell local, a nivell més comunitat, no? Més comunitat, més organitzatiu, més col·lectiu, i treballar entre totes, perquè cadascú pot aportar la seva experiència o la seva informació, perquè jo soc treballadora, però igual ve una persona que és advocat que diu: mira, jo vull ficar un cop de mà, aunque sigui per darrere perquè no puc donar la cara, però a nivell legal us puc mirar les lleis, us puc mirar això, o una altra persona que s'encarga de fer anàlisis d'urbanisme, i anem així. Quanta més gent s'acosti amb causístiques o amb professions diferents, doncs podem globalitzar més el sindicat i podem créixer com a sindicat i com a grup col·lectiu. Total. Jo la veig, la sectorial aquesta de fer per parròquies. De plan, localitzar, des de baix cap a dalt, saps? I sobretot com fer més acció com a tal, no? Que fins ara és com més que proper. Per un tema de recursos, evidentment, us heu limitat a fer més pedagogia, no? I a organitzar doncs, les manifestacions i treballar internament i negociar amb govern, que no pas encarregar-vos dels casos concrets de la gent, que entenc que és una mica cap a on s'ha d'anar, no? Sí. Ajudar a la gent amb els seus casos particulars, diguem-ne, i... És no entrar en assessorament, no? No. Assistiment. Sí, assistiment de les persones, sinó ajudar-les a que elles mateixes sàpiguen com organitzar-se col·lectivament i com fer pressió i com poden defendre la seva vivenda. Donar eines a la gent perquè es pugui donar eines a la defensar. gent. Nosaltres, evidentment, no som ni advocats, ni som serveis socials, ni som cap institució d'aquestes. Nosaltres el que som és un sindicat d'habitatge digne, que poden entrar tant persones de lloguer com petits propietaris que tinguin algun problema amb la seva hipoteca o qualsevol cosa d'aquestes. Aquesta és una altra. I amb lloguers locals també pot ser ja la problemàtica. N'hi ha molta problemàtica també dels locals i dels... Però el que volem fer nosaltres és que la gent sàpiga que té eines per poder defensar-se amb els abusos i amb les coses que les passen amb el seu lloguer, que no estan soles. Perquè igual tu tens una humitat a casa i penses que és tu sol, i puges a dalt al veí i ell també el té, i el de dalt també, i el de baix també. Ostres, doncs això és una problemàtica. Això ha vingut el pèrit de l'assegurança i ha dit que això és problema del propietari. El propietari no t'ho vol arreglar. Llavors ja tens una propietat vertical. Ens unim tots els veïns, ens organitzem i anem tots amb... Força col·lectiva. Trencar una mica amb l'individualisme aquest, no? Clar, la gent aquí no està acostumada a aquestes coses. No gens. És que hi ha poca cultura sindical aquí a No l'han deixat tenir. O sigui, què els diries tu a la gent perquè s'animi, no? a venir, que s'animi una mica amb el sindicat de l'habitatge? No estan sols. No estan sols. La gran problemàtica que tenim aquí, que és el que hem parlat sempre, és que Andorra és molt petita. Però la gent té por, es sent sola, no sap on té que anar, o a la porta que pica no és la indicada. Llavors jo al sindicat el que sempre diem és que vinguin a les assemblees. Molta gent ha sortit, molta gent que està ara amb el sindicat ha sortit de les assemblees
o de dir, mira, quan demanem, necessitem gent per enganxar cartells, pues jo vinc. Amb petites accions, amb no? petites accions n'hi ha gent que ha anat entrant. També tenim persones que han estat que han tingut una trampa i llavors han aprengut a fer com defensar-se, com fer-ho, i ara s'han quedat per ajudar els que... ajudar els que venen darrere, que tenen el mateix problema. Correcte! I llavors aquesta persona les diu, mira, teniu que fer això, d'aquesta manera, i ja, vulguis o no, ja estàs encarrilant a la persona el que té que fer quan va perdua. Llavors, si jo t'ajudo a tu ajudaràs al darrere... És com cadena de favores, Sí. Bon símil. Sí, molt símil, però és més empatitzant la gent. Sí. Fer comunitat. Fer comunitat. Aquí a Andorra això no... Costa molt. Costa molt. Fer comunitat aquí... Jo no conec els meus veïns i porto 12 anys visquent al pis. Conec a la veïna de dalt meu perquè ens coneixien i perquè ha tingut un problema en l'habitatge i, ostres, que t'he vist al periòdic, t'he vist a la tele, no? I ara sí que alguns veïns em parlen, oye, que ens acaba el contracte el 2027, què farem? Bueno, pues esperem que ens arribi la carta i si s'arriba la mateixa carta a totes... Esteu tots igual, no? Al vostre edifici? Al meu edifici quasi tots estem igual. Clar, això és una cosa guai també, que és com al final... Super xachi. Bueno, no, però és millor que estar sol. Clar, exacte, que a nosaltres ens dona la... és una mica el que comentaves tu, que realment no aporta res nou, però que tothom ens pensem que estem sols amb la nostra situació problemàtica i que al final, justament amb el mateix edifici, és molt probable que la gent del teu cantó tingui el mateix problema que tens tu, realment. O que vinguin de diferents edificis i diferents propietaris, però el problema sigui el mateix, perquè ens hem trobat en alguna assemblea oberta que n'hi havia dues persones que no tenien el mateix propietari però tenien el mateix problema en les trampes i en els abusos. Llavors, clar, no és el mateix parlar amb una que parlar amb dos o parlar amb 5. Claro. Clar, és que si tens que anar cas per cas, bueno, estàs allà... Llavors fer un grup col·lectiu amb les persones identificades amb la mateixa problemàtica, si és un cas d'abusos, o que sigui un grup vertical que siguin al mateix bloc de veïnes. Tot això fa que la gent vagi treballant, vagi aprenent, tenir informacions també, ens estem formant, perquè ningú sap jo d'això no sabia ni pepa. Clar, investigues, et reuneixes amb gent, també tenim uns llibres que estan fent a Espanya, a Espanya, d'organització inquilina i tot això, que estem mirant variants que es puguin aplicar aquí, no? Perquè, clar, no hi ha un llibret. Clar, no hi ha un manual. No n'hi ha un manual. Ja. I després estem en contacte amb això, amb els sindicats de lloguers de Catalunya, de València, de Madrid, estem al COSAC també. Això és important, eh? Sí, que és el... Fer xarxa. Sí, fer xarxa. Estem a la xarxa de Pirineu Viu, que vam fer una mania en Pirineu Viu també. I llavors anem aprenent i anem treballant conjuntament i d'això es tracta, de nutrir-se, d'agafar experiència, d'agafar impuls i endavant. Si no tirem nosaltres, ningú vindrà a fer-ho. Total, totalment. Mai regalen els drets, sempre es lluiten i es guanyen. Nosaltres des de Foc i jo, que de veritat que estem superagraïts amb el que feu, amb la força, amb les ganes que li fiqueu. Sabeu que nosaltres sempre oberts a donar-vos visibilitat i ajudar i fer xarxa i fer comunitat, i res, només donar això les gràcies perquè és molt important i seguir amb aquesta lluita que la veritat que no és fàcil. Així que, això gràcies a tota la gent que està ficada. I seguim! No, i ja està. I és també per tancar una mica la tertúlia, perquè falten 2 seccions. No sé si vols dir alguna cosa, t'has quedat amb ganes de dir alguna cosa? Jo vull dir el que dic sempre, no? Jo sempre que escrivia a les xarxes de l'habitatge ficava tots junts fent pinya. I és així, tots junts fent pinya o totes juntes fent pinya, no? Perquè és que si no fem
Comunitat, sí. comunitat. Si no fem que la unió sigui la força, si cadascú va per un... Virtus Unita Fortio, al final. Això Sí. és el que diu la bandera, que aquest any la penjaré del revés. Mira. Mira. Sí. És una bona Això és queixa. estat d'emergència, no? Sí. Significa No, la al final... penjaré del revés perquè que el 14 de març tinguis que anar a treballar. Ja. Totalment. Rotior. Jo treballo el 14 de març. I que treballo el 14 de març. Autònom. Exacte. Doncs això, més converses d'ascensor més transcendentals que un hola, què tal? Parlar més de tu què, et pugen el lloguer, com ho tens? A mi, doncs, més converses més transcendentals, més comunitat i fem pinya totalment. Fer un porta a porta o trobar-nos al carrer o les assemblees obertes que fem, ara quan comencem a fer les parroquials, que la gent s'animi, que no tingui por de vindre. I Que si pregunti. No, que preguntin, i si no volen vindre, perquè és que si en veuen tenim un mail, la gent pot escriure al mail al seu neguit, nosaltres el veiem. I un Instagram també. Tenim un Instagram, tenim un canal de Telegram, tenim un grup de Telegram, el grup del jovent té WhatsApp i Telegram també. Totalment. N'hi ha maneres que i gent que ens escriu és que jo no vull donar el meu nom. Bueno, pues expliquen i a veure en què podem ajudar-te. Ja, cadascú pot aportar el seu granet de sorra realment sense haver-se d'implicar ni vindre a poc que les sigui. assemblees. Sí, perquè no tothom té que donar la cara. N'hi ha Clar. gent que no és que no la vulgui donar, és que no pot per la seva situació laboral. Perquè aquí és el que diu el teu company. estàs més Andorra és molt agafat. petita i a Andorra es conec tothom. Clar. Llavors n'hi ha gent que i gent que està treballant al sindicat que tenen una posició que estan fent una feina molt, molt bona però que no poden donar la cara. Clar. I això es té que respectar. No 100%. perquè, I tant. no perquè no donis la cara és com es diu? No és una persona valenta. Sí és una persona valenta. Sí, sí. Aunque, Lo important és el contingut, o sigui, Això és mateix. el fons. Bueno, concloem la tertúlia aquí i ara tocarà jugar una mica Vinga, anem. amb el Marc i amb el Gerard. Així que entra la secció del Marcuen. Senyores i senyors, aquí estem ja amb els dos convidats que participaran al Preu Injust. Amb el nostre azafato recent retornat de Barcelona, la terra de Gaudi dels festivals per a guiris. A l'esquerra dels nostres concursants, l'incombustible, el magnífic, el funcionari que encara treballa, Gerard Cuen! I el nostre presentador, el guapíssim, l'altíssim, el rastas més emblemàtic de les valls d'Andorra i part dels Pirineus i que, en cap cas, ha escrit aquesta introducció. Marc Iserté! M'aplaudeixo jo mateix. Moltes gràcies, senyors i senyores. Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies, veu en off, per aquesta magnífica introducció. Benvinguts al primer i probablement últim programa de El Preu Injust. Avui som vinguts a jugar amb nosaltres la Rebeca i el Jordi. Anem a conèixer-los una mica més. Ara venen les preguntes cunyades i masclistes que es feien als programes dels anys 90. Jordi Riberaigua, estàs casada? No. Vale, no, m'he equivocat. Això era per la pregunta de les noies. Rebeca Bonatge, estàs casada? sí, D'on ve vostè? de Mollet del Vallès. De Mollet del Vallès, uau, la terra dels polígons industrials, eh? Ai, això mateix. Molt bona gent, tinc molts bons coneguts de Mollet del Vallès. Jordi Riberaigua, d'on vens tu? Jo, entre Pal i Andorra la Vella. Perfecte, Andorra, la terra de les fonts de colors i de moltes altres coses que ara mateix no se m'acudeixen. De la terra del Toblerone podria ser també. Fetes les presentacions, donem la benvinguda al nostre hoste, Gerard Cuen. Com estem, Gerard? Molt bé, tio. No m'interessa una merda com estàs. Però bueno, aquí estem. Vaya merda m'has escrit aquí, cabrón. Preparat per exhibir-te innecessàriament davant de tot Andorra mentre jo m'emporto el carinyo del públic i tu els meus intents d'assetjament? Per a vosaltres, jugadors. Molt bé.
També era una pregunta retòrica, tampoc m'interessa una puta merda. T'assetjaré de totes maneres, tu no marxis del camerino sense donar-me el meu petonet de bona nit, vale? Guapo, Cuen, t'estimo. I no és ironia, això no ho havia Has escrit jo. picat! Aquí tinc escrit, ja sabeu com funciona el concurs, però no sabeu com funciona el concurs perquè no us l'he explicat. Us donarem característiques d'uns pisos i heu d'aventurar-vos a saber el preu del lloguer en funció de les característiques que nosaltres us donem, vale? Tots són pisos reals, a l'abast de qualsevol, als vostres portals immobiliaris de confiança. Jordi, tanca el lloguer, tanca el guió, perquè veuràs la resposta, si no. Ja se les ha mirat, segur. Llavors, directament anem al primer pis, no?, que ens portes avui, Gerard Cuen. Quin és el primer pis? El que posa Avinguda de les Escoles. El que posa Marc, 2 punts, Avinguda de les Se Escoles. me n'acabo de donar. Avinguda de les Escoles. Gerard, com és aquest pis? Doncs aquesta meravella ens la porten els nostres amics de Orada Real Estate. Orada, el peix més gros de l'àmbit de les immobiliàries. La immobiliària que no té cap vergonya d'anunciar un pis de 70 metres quadrats i venir-lo com nou i posar a sota en lletra petita: segunda mano, buen estado. Escaldes Engordany, carrer de les Escoles, 2 banys, 2 habitacions i un anunci que no saps si és d'un pis o d'un magatzem que està en liquidació total, perquè a les fotos pràcticament no hi ha res més que no siguin caixes de cartró. Molt ben explicat, Cuen. Quan diríeu que costa aquest pis? Recopilem. 2 banys, 2 habitacions, un anunci, 70 metres quadrats. Què diríeu, Escaldes Engordany? 890 euros. Més. 1.500. 1.500. Recordem que les normes són, sense haver-les explicat, el que s'apropa més sense passar-se guanya el punt. Està bé. Vale. En aquest cas guanya la Rebeca. Sí, Let's go! Sí, i de fet guanya Quan perquè val? s'ha quedat curta. 1.800 euros per un pis de 70 metres quadrats. Sí, senyor. L'altre dia vaig veure un de 35 metres quadrats en camp per 1.300. Mira, Hòstia, que fort. Uah, venen, Mira, mira. venen perletes, per aquí. venen perletes, sí, això fa pujada, tu. Com Terravella, que també fa bastanta pujada, d'on és el següent pis que se viene. Com és el següent pis, Gerard? Cuen, Terravella. guapo, azafato. Oh, Terra Vella, d'Andorra la Vella. Digueu-me una cosa. Qui no voldria viure al vell mig d'Andorra la Vella, entre pastisseries d'especialitat, hamburgueseries d'especialitat i pipicants d'especialitat? Doncs a Terra Vella tens tot això i molt més. Algú pensaria que al cantó dels pisos socials dels lloguers estarien molt més baixos i, sincerament, no, senyores i senyors. Sorpresa. Un pis del 2000 sense reformar, 40 metres quadrats, un total, aviam si ho endevineu, 0 habitacions, un lavabo, un balcó on t'hi cap un fictus i mitja taula de jardí. Un fictus, eh? Un fictus. Fictus. Unita Fortior. Ficus A 5 minuts de la batllia, perfecte per quan ens denunciïn per cremar immobiliàries, armaris empotrats, rentadora empotrada també al moble de l'aixeta del lavabo, construïdo al 2000, com que? Ah, no, a l'anunci ficava construïdo en 2000. En 2000. Com que en A 2000? l'Andorra 2000. Ja no es miren ni les descripcions que posen perquè és que es venen sols aquests pisos. I amueblado, amb el mateix gust que un pis d'estudiants que van anar fumats a l'Ikea. Quan diríeu que val aquest pis? 40 metres quadrats, del 2000 sense reformar, un lavabo, Lloguer? Lloguer. 0 habitacions, tots Lloguer. són de lloguer, no? De fet, els He que dit portem. compra sense Vale, se m'ha vale. escapat, Bueno, veient això, pues 1.300. 1.600. 1.600. Doncs aquest punt se'l porta el surfista més guapo del centre d'Andorra, Jordi Riberaigua. Submarinista. Que ha clavat, per ser, el preu, Està 1.300. mirant, Està mirant el guió. Jo no faig un marc. No me lo desperto. T'he vist mirant el seu ordinador, 1.300, efectivament. Abans 1.400 hauran baixat de breu pel que sigui, perquè sigui més ganga del que ja és, suposo, no? Sí. I anem al tercer pis, no? Sweet Home, pas de la casa. Com és aquest pis? Efectivament. Quan a l'anunci no hi apareix cap fotografia de l'immoble i tan sols hi ha un pantallazo d'una foto al carrer del Google Maps, Duríssim. què Bona creieu senyal. que vol dir? Doncs és un símptoma inequívoc de que vas en direcció incorrecta.
O potser és que es volen fer, no volen fer cap mena de spoiler. Serà això. Sí, serà això. Però bueno, ja podríem fer algun spoiler als malparits, perquè més enllà del preu d'aquest immoble cal sumar-hi la gasolina, que va caríssima, per desplaçar-se al poble més oriental d'Andorra, li diuen el Sapporo dels Pirineus, el Pas de la Maison, on es troba aquesta meravella de 40 metres quadrats que compta amb un bany, una terrassa i un total de 0 habitacions, Sí, senyor. senyores i senyors. Quina ganga, oi? Un estudi amb vistes al contraband. A la terrassa pot ser cap un test per una planteta que quedarà més bústia que l'inquilí que tingui la sort i els diners per evitar aquesta obra minimalista, presumiblement. Almenys van de cara i especifiquen que és per lloguer vacacional. La nostra recomanació abans d'endevinar el preu, ni ho intenteu. Jo crec, o sigui, de mensual. Jordi i Sí, Rebeca, sí. mensual. Lloguer vacacional mensual, una locura, jo què sé. No, perquè és el pas 1.007, va, 1.700. 1.007, diu el Jordi, que diu la Rebeca, 2.000. La Rebeca puja veu. Què està passant? La Rebeca puja una mica la posta, el Carles es posa nerviós. I són 2.200, senyores i senyors. 40 metres el pas de la 40 casa? metres quadrats, un estudi sense habitacions. 2K! Amb vistes al contraband, sí senyor. Dos. I ara sí que portem el millor dels millors, el número 1. El millor dels millors. Se us cauran els ous a terra. Hit the road, Jack, a l'Extra Radi. Com és aquest pis? Què ens pots comentar d'aquesta meravella, Gerard? Aquesta que portem a continuació és ben curiosa, però és real. No la trobareu a Idealista perquè és una joia de l'art conegut com el boca a boca o boca a orella o com cony es digui, però és real, així que nosaltres podem dir que coneixem els inquilins, però no desvelarem les seves identitats per menys de 50 euros. Qui vulgui més informació que la demani per DM per Instagram. Sense més dilacions, ens trobem amb l'últim cas. Uns baixos amb 4 rodes a l'estraradi. Sabeu de què us parlo, no? Efectivament, d'una autocaravana. Desconeixem si té seients calefactors, però sabem que està equipada amb un llit doble, una llitera, forn elèctric, cuina de gas i, el més important, 2 cadires plegables i una taula per fer càmping. Ojo, luxes. Sí. També consta d'un bany, una pica i una superdutxa amb hidromassatge per si vols rentar els plats mentre cagues, per exemple. No, lo de hidromassatge és ironia, per si encara no hi ha alguns que... La qüestió, al preu final no s'inclouen les despeses energètiques ni el buidatge de les aigües fecals, perquè, bueno, pel qual us recomanem anar a Per cagar, lo que sigui. pel que sigui us recomanem anar a cagar a la feina o dutxar-vos al gym. No s'inclou tampoc el pàrquing i al final és un trasto que no pots estacionar a qualsevol lloc, pel que hauries d'aparcar potser a l'extraradi i anar a la feina amb transport públic o... Bueno, anar amb transport públic des de prendre pel cul a la dreta. Bueno, O caminant, sí, amb- caminant amb des de... molta il·lusió. No ho sé. O amb l'autocaravana. Sí, però amb l'autocaravana no la pots aparcar al centre. Ja, és veritat. Si no, t'has d'agafar un mitjà de transport extra, Un Uber. per exemple. Molt bé, i Jo no contestaré. Espera, no hem acabat encara. Malgrat aquests últims Perquè ja ho incisos dels serveis no inclosos, s'ha de dir que el preu final s'ha de tenir en compte que es fa preu amic, no? I el preu que queda jo mateix, pel preu que queda jo mateix m'ho plantejaria, no? Que no veieu les restes que porto, estic llegint un altre cop una cosa que m'ha escrit el puto Cuen, de veritat. Així doncs, què diríeu de lloguer? Què diríeu que està pagant aquesta gent, aquestes dues persones, intueixo jo que són? Sí. Una caravana... no puc dir res més. Autocaravana. Una autocaravana. Comença tu. Preu amic, És preu amic, sí. 1.000 euros. 1.000 euros. Oh, conyo. Jo és que, Tenia és amics és com que aquests, crec que m'ho vau dir ja. Ah, sí? Crec que sí. Vaja. Diré però què el que diries? em sembla i no m'ho conteu. Crec Vale. que diré 400 euros. Efectivament, 450 euros per viure a una autocaravana. Perfecte. S'ha de dir que en comparació amb el pis del Pas, jo tinc molt clar que me'n vaig a l'autocaravana. Ja, aviam, si has de triar una cosa o Sí, l'altra. La cosa és que no sé si pots moure l'autocaravana aquesta, o està com en un lloc fixe allà i L'autocaravana funciona. funciona. I la pots moure si vols, però és un marrón, com deia el Cuen, perquè no hi ha lloc per aparcar. No? Sí, sí. Un marrón. Sí, és un marró. Jo crec que s'ha acabat la música aquí. En el moment. Epa! Perfecte.
Ha guanyat... Benedicte. Ha guanyat la Rebeca. Ha guanyat la Rebeca. Ha guanyat la Rebeca. Bueno, de segurament. fet, Crec que Ha l'he guanyat. empatat, però... Un empat, Jo crec que ha sigut un empat. però, No, no, clar, ha guanyat. però el Jordi ja Vale, ho sabia. Sí, És veritat, és veritat. Li contem la meitat. Clar, 0,5, Rebeca grande. Vinga, va. Bèstia. Gràcies a Zapato. Moltes de res. T'ha agradat, eh? M'ha encantat. Bueno, i ara anem a la última secció, la secció que ja crema i la secció més polèmica, el Kiss per el foc. Molt bé, doncs benvinguts, benvingudes una altra vegada a la secció més calenteta del programa, la secció polèmica perquè se la creen ells mateixos, perquè no saben comptar-se els punts. Escolta. És a dir que, Rebeca, hi ha 3 preguntes i una endevinalla, ¿vale? Cada pregunta té 4 opcions, ¿vale? De contestar. Llavors, hi ha 2 moments en els quals pots demanar torn de paraula, ¿vale? Vale. Just quan acabo la pregunta, pots tocar el timbre i aixecar la mà, ¿vale? O quan acabo de llegir les 4 respostes, ¿vale? No abans, no després. Són aquests 2 moments. Si guanyes a la primera, tens 10 punts. Si no, va rebot del que ha demanat. És a dir, si tira Clar, el si Marc algú- i si- falla, tens rebot. I igual, quan el Marc jo li he dit que és incorrecta, perquè serà incorrecta la del Marc, sí, agafes el rebot tu. Vale? Això és el que diu ell, després pots fer el que vulguis perquè compta el que Sí, vols. sí. La polèmica la generem nosaltres, pel que sigui. Exacte. Un consell, espera't a que digui les respostes. Vale. Bueno, depèn. Vale, la sí. sap. Anem amb la primera. Avui va d'habitatge el tema, és a dir que anem a parlar de caixes fortes al cel. En ciutats com Nova York o Londres, però cada cop més també a altres ciutats més a prop com Barcelona o inclús Andorra, no? Ha sorgit el fenomen del que s'anomena en anglès Pencil Towers, perquè ara ja no sabem dir res en català, ho hem de traduir tot a l'anglès. Per tant, gratacels extremadament prims i de luxe, ¿vale? Torres i apis. Torres i apis, yeah. On inversors ultrarics compren pisos però no hi viuen mai, no? Quina és la principal crítica que reben aquests edificis en el context de la crisi de l'habitatge? Para de llegir l'ordinador del Jordi, sisplau. Però que no té les respostes. Però que m'és igual. Que no llegeixo. Però està- però Que sí, soy un puto Mira viejo. el Gerard. Les Pencil No, mira la Towers Rebeca. semblen dels papers de l'Epstein, algo d'això, eh? Tu i l'Epstein, com estem? Vinga, la A. Que bloquegen el vent i provoquen illes de calor als barris pobres del voltant. Vale? Aquesta és una primera opció. La segona opció és que es construeixen sense cuina per estalviar espai, estan legalment no habitatges, per tant paguen encara menys impostos. La tercera opció és que funcionen com a paradisos fiscals verticals. La riquesa queda aparcada en immobles que estan buits la majoria del temps, mentre els lloguers dels locals es disparen. O D, que estan dissenyats per balancejar-se tant amb el vent que només la gent amb estómac de mariner hi pot viure. Per tant, els més rics. No s'ha esperat, eh? Ho has vist? O sigui, És que està la, molt la, fora. la coma aquesta no És que ho has vist, eh? no l'he vist venir, la coma aquesta. Gerard? Pots repetir la A i la B? Sí, la A és que bloquegin el vent i provoquen illes de calor Vale, no. als barris colindants. No. O la B és que es construeixen sense cuina per estalviar espai, fent més pisos i no tenen llicència d'habitatge, per tant, menys impostos. I la C? Que funcionen com a paradisos fiscals verticals, per tant, queda la riquesa aparcada en aquests edificis. La B. La B, que es construeixen sense cuina per L'he de estalviar-se mirar, impostos. Gerard resta 5 punts. Carles? Quina era la D? La D és que estan dissenyats per balancejar-se i per tant només la gent que està acostumada a balancejar-se amb el seu vaixell, que són rics, poden permetre's els pisos. És la D. La C. La C. El Carles aposta per paradisos fiscals verticals i suma 5 punts. I ara portava una... Sí, crisi portaves molt gran. una Molt gran. ràtida... Has sentit que no ha aplaudit ningú, no? Estava molt gran. No em fa falta. Afegiré uns aplaudiments, segur, eh? Vinga, anem amb la segona. En diversos centres globals, la llei obliga els promotors de grans gratacels de luxe a incloure un percentatge d'habitatges assequibles dintre de la promoció.
per mantenir les classes socials separades, quina característica arquitectònica utilitzen aquests promotors? A. Terres insonoritzats que només fan servir a les unitats de luxe, per tant les riques, les pobres no l'utilitzen. Utilitzen una porta per a pobres, una entrada independent per a la part de la gent amb habitatge assequible i, per tant, com separar els dos parts de l'habitatge. C. Un impost sobre les finestres i llavors les unitats de lloguer social tenen les finestres més reduïdes perquè els hi entri menys llum solar. O D. Pinten les parts de l'edifici de colors diferents per diferenciar qui és pobre i qui és ric. Ara sí, Gerard. No, Marc. La D. La B. La D? La B, La de D, les portes. Jo vull que sigui aquesta. El Marc diu la B, Marc. una porta per a pobres, i el Marc guanya 10 punts. Uah, la primera, Soc ràbia. boníssim. És que Està molt ràpida, Rebeca. És que Aquests llegir no mateixos- és Ja, legal. ja ho És que veig, encara ja. que no estiguin les respostes, tu llegint ja estàs interioritzant més info, tio. Però que no llegeixo, Que sí estic que llegeixes. ciego. Que a mi no m'enganyes, Vinga, anem amb la tio. tercera, no us queixeu tant, home. Andorra ha viscut una transformació visual dràstica en els darrers 5 anys amb la construcció de noves torres de luxe. Tot luxe. Mentre aquests edificis baten rècords de preu per metre quadrat, quina dada reflecteix millor la crítica situació de la classe treballadora... Quina dada reflecteix millor la crítica situació de la classe treballadora d'Andorra? A. El lloguer d'un pis estàndard a les zones centrals ja consumeix de mitjana entre el 60 i el 70% del salari d'un treballador base. B. El govern ha prohibit per llei que els nous residents rics tinguin més de 3 pisos si no saben parlar el català. C. S'ha creat una taxa especial anomenada Impost de l'Alta Muntanya que obliga els rics a pagar la calefacció dels seus veïns amb menys recursos. Per tant, subsidis des dels rics cap als pobres. O el 90% dels nous pisos de luxe s'han hagut de reconvertir en magatzems de material d'esquí perquè ningú els volia comprar. Rebeca? La A. Rebeca tira la A. Rebeca amb una C o 2? Amb una C. Vale, perfecte. I la Rebeca, efectivament, guanya 10 punts. Perquè no heu sigut prou valents. No, la veritat que no. A tu t'agradaria que fos la B? La B, sí, 100%. La del català. 100%. 100%. Estaria guai, a mi m'agradaria també. Jo, per mi, totes són correctes. Vale. Marc, no miris, si us Que no miro, però per què no puc Que mirar? t'anava a dir, Ah, vale, Jordi. perquè ara sí que hi ha la resposta. Ara Vale. hi ha la Vale. resposta. Igual, o sigui, com a proposta, sumaria més punts als convidats que valguin 20 punts perquè estan per sota, estan fent menys programes. Mirarem la proposta, Estudia-ho. però m'agrada aquesta proposta. Potser et sumo 5 punts per allà. Que no. Que és broma. Vale, anem amb una melodia. Vale? M'encanta. Anem amb un està. temasso Però de has l'època. corroborat que sigui correcta? Sí, Abans sí, de- aquesta sí, perdó. Què t'anava a dir? Perdó, per es pot què? tocar quan sigui o ens esperem a que acabi la melodia? Esperem a que acabi la melodia. Una cosa, que ha dit perdó, per què, He dit Jordi? perdó perquè la vaig cagar l'últim, com ja està posat a l'episodi, Què va per si no passar? te l'has mirat. Vale. Pues al final no vaig Qui va arribar. dir l'artista correcte? L'artista, tu, el que es demanava que era el títol de la cançó, ningú. Vale. Bueno, jo el vaig dir Vale, sense... 3, 2, 1. No podeu picar fins que no pari la cançó, Ha eh? sigut el Marc. No picar res. La cançó quan dura, per això? Dura molt, però la pararé. Vale. Estic molt fora, Si és tota l'estona igual, no? Espera, que ha de començar. Ha de començar. És l'interludi. Ha començat immediat res, eh? Pensat sense la lletra, no? És que no hi ha lletra. Ja està, tio, talla-la. És molt difícil. Jo li deixaré a la Rebeca si la vol fer. I si no la dic, eh? Tu la saps? Sí, sí, Que sí. heu Que de va. picar, Sí, eh? sí, sí. Quina és la pregunta? El títol de la cançó o l'artista? Perquè me les sé El les dos. títol de la cançó. Que pallasso! Resta-li 5 punts per pallasso. Ara veurem. Tenía tanto que darte
No, tenía tanto, ¿Era a secas. aquesta? De la Nina da Conte, ¿no? ¿Era? De la O Nena da Conte. La Nina de Nena, Conte. Nena nena, da perdó. Conte. A ver, Marc, tío. T'ho donaré perquè Prometo tenia tanto que darte de la nena de Conte, Conte. efectivament. Hòstia. 80 punts pel Gerard Cuen. Però que era la de karaoke? Sí, clar, no, sé, és que Ah. comença la cançó amb tenia Hòstia, tanto Tu, però que és que des del darte. segon 2, o Ja, un. t'he vist la O sigui, cara ha i dit- dic aquest se la sap. Pues Perquè- yo iba a soltar una de Alaska y nada. I los pegamoides, Molt Jo bé, estava pues, pensant en el bon dia de sopa de cabra. també, m'ha vingut Ai, que dels és una pets, que a catalana. més és dels pets, no és de sopa de cabra. Era una mica, s'assemblava una mica, certament, però no. Bueno, Hòstia. doncs moltíssimes gràcies. Fins aquí el concurs d'avui. M'ha agradat, Gràcies Moltes per gràcies. participar. Molt repartit avui, eh? Sí, avui ha estat repartit. Déu-n'hi-do. Has encertat alguna, tu, Carles? Sí, jo la primera, Ah, vale. però m'ha valgut 5 punts. És veritat. Estic una mica de De res, tio. Sortim de la crisi. Sortim d'aquesta crisi del KISS, però recordem que encara estem amb una crisi de la hòstia amb l'habitatge. No oblideu que sapigueu que teniu persones al vostre costat que us ajudaran, us faran costat, us donaran les eines, us acariciaran el cabell si necessiteu plorar, us ho faran tot, perquè aquesta gent són molt grans, però molt grans, el sindicat de l'habitatge. Tots units fem força, força col·lectiva. Gràcies, Rebeca, per haver vingut. A Moltes vosaltres per gràcies. convidar-me. La veritat, i de part de tot el podcast, gràcies a tots els que esteu ficats al sindicat, que el que us he dit abans, feu una feina increïble. Moltes gràcies. de No està veritat. pagada. No. No, des de luego, literalment. I bueno, gràcies al públic, avui hi ha públic. I res, amb això acabem. Gràcies, amics. Hi ha esperança! Hi ha esperança! Hòstia, Us estimem. us estimem. Adeu, foquillokers. Adéu, Jordi. Habitatgers. Hòstia. Habitatges, Uau. Petó. Vale, mirem tots a la càmera.